hauria d'haver entrat! Què? Espera! Estelats, creieu que... Provem-ho. Salteu, estelats. No hauria d'haver entrat! Això és el casquet volador. Som graciós, divertits, som genials i tots em para molt amb mi. Shin-chan! Som un nervi que no para tot el dia i no deixa de picar. Quina tropa, mira quina tropa. Com? Shin-chan?